Pròxima estació. Pròxima estació 2020. Es diu aviat, oi? Aquest any ha estat molt intens per tothom. Ple de coses bones i de no tan bones. Però hem tirat endavant, com sempre. I ho hem fet junts. Per això, gràcies a tothom. Els de sempre i els nous. Els que van, els que venen. Els que aprofiten els últims minuts de son. Els que somien. Els que aquest any han decidit que el cotxe val més a casa. Els que estudien. A tu, que no aixeques la mirada del mòbil. Els que llegeixen. Els que cedeixen al seient. Els que ens exigeixen ser millors. A tothom, gràcies. Gràcies per ser els nostres companys de viatge. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Sou el que ens mou.